La regla que regia la vida dels monjos de Sant Cugat era la que va redactar Sant Benet de Núrcia, 480-550. A començaments del segle VI. És per això que els monjos de Sant Cugat eren monjos benedictins. Tota la seva vida estava articulada pels 73 capítols de la regla. Encara avui existeix un lema o locució que resumeix l'essència d'aquesta regla. Ora et labora, resa i treballa. La construcció del claustre comença cap a l'any 1190. Gràcies a una donació testamentària de Guillem de Claramunt, que volia ser enterrat en aquest espai proper a la tomba del màrtir Cugat. Claustre vol dir espai tancat. Com a espai funcional, un claustre articula els diferents espais de la vida comunitària i els connecta. Es tracta d'un espai quadrangular format per 4 galeries que envolten un pati. Hereu de la casa romana, tancada a l'exterior, que rep llum i ventilació a través del gran pati interior. Simbòlicament remet al jardí de l'Edèn i serveix per recordar als monjos que la seva vida està tancada al món horitzontal o inferior. I completament oberta a la dimensió superior, vertical transcendent. En efecte, des del centre del claustre, la mirada s'adreça al cel obert. Al bell mig del claustre hi ha una font, element simbòlic que remet a la font de la vida, de la que brollaven els 4 rius del paradís.